Arriba el temps de la platja, tenim ja el solet, activitats a l'aire lliure, de prendre el sol, però alerta, ho hem de fer amb cura, perquè tots sabem que aquestes activitats a l'aire lliure, prenent el sol, hem de protegir la nostra pell i estalviar-nos problemes que poden derivar amb un càncer de pell. Per parlar i per evitar i contractar malalties relacionades amb el càncer de pell, hem portat a un dels més grans experts del nostre país en aquest tema, com és el doctor Benjamín Guix, que és un godoterapeuta i director de l'Institut Imor. Benvingut un altre cop a casa seva, que és la Gran Vida. Gràcies, doctor Guix, podríem dir que el sol és el gran enemic de la nostra pell? Exacte, no solament, a més, perquè pot produir el càncer de pell, sinó perquè, a més, doncs, fa que surtin taques a la pell, que s'envelleixi més ràpidament, que surtin més arrugues. Llavors el sol s'ha de prendre, però amb molt, molt de cuidado. Amb compte. Quines són les principals causes del càncer de pell, doctor Guix? La principal causa és una exposició exagerada al sol. Les cremades al sol, aquestes, lògicament, ja ho diu el sentit comú, són dolentíssimes. I sobretot si passa quan un és molt jove o a la infància, quan un és un nen petit i es crema al sol, això pot tenir conseqüències al llarg de tota la vida. Hi ha dos tipus de tumors de pell. Un és el melanoma, que és unes taques de color fosc a la pell que van creixent i que aquest fonamentalment es relaciona amb cremades al sol. Una cremada, això de posar-se vermell com un pimiento, doncs llavors això pot produir a la llarga un melanoma. I els altres tipus de pell, de tumors de pell que hi ha, són els carcinomes escamosos. Llavors aquests tenen més relació amb una exposició continuada durant bastants anys al sol. Per exemple, doncs, pagesos o pescadors són unes persones molt propenses a tenir aquest tipus de tumors. Hem d'estar alerta aleshores amb les taques i les pigues que surten a la pell? Evidentment, té un avantatge el tumor de pell, que normalment avisa quan comença a sortir, no? Llavors, qualsevol canvi amb una taca que hi hagi a la pell, doncs almenys un s'ha de fixar. I si va augmentant de tamany, o sobretot si es fa més avoltada, s'ha de consultar de seguida amb un dermatòleg. La segona cosa és una llagueta que hi hagi i amb una costra i que no acabi de curar. Em diu, mira, aquesta costra la tinc, que potser per Nadal ja la tenia fa uns mesos i tal. També s'ha de vigilar, perquè normalment els carcinomes escamosos, aquests que deia de pell, que van evolucionant i que fan com unes úlceres, que molt rarament donen metàstasis a distància, però que en canvi són destructius localment, doncs llavors aquests solen començar per això, per una costreta, de lo més innocent, de lo més banal, però que a força de mesos i d'anys es fa a vegades doncs, una úlcera molt, molt gran, i llavors un va al metge i a vegades també li fa por o li fa una mica inclús com de vergonya anar al metge perquè no li diguin com és que no m'ha vingut més aviat, a veure'm. De seguida parlem de la radioteràpia aplicada en aquest càncer de pell. Però hem vist fa poc, fa un parell de setmanes, una setmana i escaig, casos de raig UV, de gent que prenia raig UV i tenia la pell cremada. Això produeix càncer de pell o és simplement una cremada? A la llarga pot produir càncer de pell. Del carcinoma escamós que parlàvem, als Estats Units han prohibit ara el raig UV. Sí, per això parlàvem. I s'ha de fer solament per prescripció mèdica. No es pot fer això d'anar-se a posar moreno prenent l'UV. S'ha de fer amb molt, molt de cuidado i sobretot, o sigui, no passar-se, no fer-ho masses hores a lo llarg de tota la vida. Doctor Guix, com ens ajuda la radioteràpia a resoldre el problema del càncer de pell i quins són els tractaments més adequats? Doncs els tractaments que hi ha del càncer de pell són dos, la cirurgia i la radioteràpia. La cirurgia, si són lesions petites i tal, es pot curar perfectament, un carcinoma sobretot escamós de pell, dels que deien que feien les llagues aquelles. Llavors, si és un tumor relativament petit, de fins a un centímetre de diàmetre, si es treu, hi ha un marge de seguretat, habitualment queda molt poca cicatriu. Però si ja són lesions més grans, el treure-les requerirà el tapar d'alguna forma el forat que quedi i s'hauria de fer un empel. Llavors, per evitar això, el tractament de radioteràpia va molt, molt bé. Per aquestes lesions, diguem-ne, que encara no són massa grans. Després està per les lesions que ja són grans, que pràcticament són impossibles de tractar amb cirurgia, també la radioteràpia, donar localment amb uns marges de seguretat, ofereix uns resultats espectaculars, que els tumors, inclús parlant dels tumors grans, van minvant de tamany, es van fent petits, petits, i arriben a desaparèixer. Ve habitualment dies alterns o dies seguits, al llarg d'uns quants dies, diàriament, durant uns 25 o 30 dies, aproximadament, o sigui, un mes i mig, ve a fer-se la sessió de radioteràpia. És una sessió que no fa cap dolor, un no nota ni picors, ni dolors, ni mareixos, res en absolut,
Y de mica ya se ve que la piel del voltant es va posant una mica vermella y sí. Que el tumor, si tenía los márgenes sobrelevats, comienza a aplanar-se y comienza a tancar-se de mica. Pero es defecte retardat y normalmente, fins que no se acaba todo el tratamiento, incluso un mes y mig después, una cosa así, llavors un no acaba de ver el resultado de la desaparición total del tumor y la cicatrización de la part aquella que estaba ocupada por el tumor. Lo que es importante es que es una cicatrización, o sigui, una sustitución del tumor per pell normal, absolutamente normal. Me sembla que el nostre regidor té alguna pregunta a fer. Endavant, David, que sempre hi ha qüestions interessants. Muy buena, tantas otras. Me sembla que té una pregunta. Sí, porque amb això que estàvem parlant del sol, les cremes solars, que n'hi ha aquestes de factor, amb això ens posem i ja podem anar tranquils i sense cap tipus de preocupació o... a veure, un sempre que estigui al sol s'ha de posar, i com a mínim d'un factor protector 20, perquè si no fan molt poca cosa. Però tot i això no és una vacuna, posant-se la crema, encara que sigui de factor 50, que és el màxim, llavors un no pot prendre tot el sol fins a cremar-se. I a més també el que s'ha de tenir present es que te da una durada relativamente curta de horas, que cada parell d'hores o més o menys un s'ha d'anar posant més crema. Fan una protecció molt, molt important, però tot i així, no és... el sol, i sobretot aquí, i a l'estiu, que és molt fort, i no diguem-ne si un va més cap al sud, doncs és molt important evitar les hores centrals del dia i evitar, sobretot, el cremar-se al sol. Per cert, si la gent em sembla que té alguna qüestió adreçar-li al doctor Guix o abans al doctor Lacetales, nosaltres els hi farem arribar i en parlarem la propera visita que rebem aquí a La Gran Vida. Ens escriuen un correu a participa@lagranvida.net i nosaltres anem recollint les preguntes i com ara jo he fet aquesta pregunta al doctor Guix, doncs també li faríem les que ens arribin. Doctor Guix, moltes gràcies per haver vingut aquí. El convido, com sempre, al vermut. I ara també a gaudir del nostre proper espai, que és Espais Divins, on tenim el nostre reporter, Fran Lluís, que està, bueno, ell sí que viu la gran vida, perquè ha anat a veure uns quants restaurants que estan força bé. Així que no marxi, ens veiem aquí al vermut, i a tots vostès els deixo ara mateix amb el reportatge que ens espera i ens ofereix el Fran Lluís.